La brigada de neteja viària s'afanyava aquest matí per recollir la gran quantitat de branquillons i fulles que s'havien acumulat al passeig de la indústria de Berga, dificultant el pas de vianants. Aquest va ser un dels danys causats per la tempesta d'ahir dijous al vespre. Entre les 9 i les 10 de la nit, la línia de tempestes que hi va escombrar Catalunya des de la franja de Ponent fins l'Empordà va travessar la comarca del Berguedà, provocant estralls al seu pas, sobretot pels forts vents de component oest. A Guardiola de Berguedà, la C-16 va quedar afectada tota la nit per la caiguda d'arbres i branques. En alguns trams s'ha hagut de donar pas alternatiu als vehicles fins a mig matí. A Vallcebre, un grup d'acampada format per 17 persones va haver de ser reubicat a l'alberg del poble. La ratxa de vent més forta registrada durant la tempesta va ser a la Serra del Cadí, a l'estació meteorològica del Tanc a la Porta, amb un cop de 144,8 km per hora. A Berga, l'estació meteorològica de l'Institut Guillem de Berguedà va registrar cops de vent de 118 km per hora, superiors als 112 km per hora del Santuari de Caral. L'arbrat urbà va rebre de valent. El parc central de la Rasa dels Molins va ser una de les zones més afectades. Moltes branques van caure damunt dels vehicles aparcats i a terra, algunes de grans dimensions, com la d'aquest arbre a la cantonada amb Gran Via, o aquesta prunera caiguda davant de la floristeria. Al carrer Comte Oliva, davant mateix de la residència Sant Bernabé, un dels arbres va quedar partit per la meitat i els bombers van haver de retirar les branques caigudes per evitar perills per la circulació. Segons l'Ajuntament de Berga, alguns vehicles van patir desperfectes per la caiguda de branques a diferents punts de la ciutat, però no s'han de lamentar danys personals. La ventada també va afectar el Parc dels Soldats del Pla d'Alemany. A més de branques i fulles caigudes, una gran prunera va cedir empesa pel fort vent. Els efectes de la tempesta també es podien veure en l'escampada de plàstics i objectes provinents en gran part de les bosses de la recollida selectiva, ahir al vespre tocava la fracció d'envasos, i de materials provinents de balcons. També es podien veure restes de teules i torretes i fins una antena parabòlica arrencada per la força del vent al carrer Manso Solà. La tempesta va anar acompanyada de pluja, però la precipitació registrada a Berga va ser minsa, de 5 a 10 litres per metre quadrat. A tot Catalunya, els bombers van haver de fer 175 sortides, sent la demarcació de Lleida on més mal va fer la tempesta i on els bombers van fer més actuacions, 79. A la regió central van fer 17 sortides.